Sí, jo vull convidar a tots els presents a venir al Xufarroc i a veure l'actuació d'Otzata Sound System. Potser se ho oblidarà que el 10è aniversari que celebra és el d'este grup, un grup de música en valencià, molt professional, sense casolà, un grup destacat i que tots aquells que sàpiguen apreciar la bona música segur que s'emocionaran en aquesta fusió de música tradicional en estils diferents i més moderns. Primer, vull explicar que no en rebut queixes dels veïns, les úniques que han rebut han sigut les de vostès, i que tant associacions, diferents associacions, no només s'alegren que es faci el Xufarroc aquí a Sant Joan a la Patacona, sinó que han col·laborat en l'organització. Estic especialment ofès pel contingut de la moció en aquesta relació que ha fet entre el vandalisme i el botellón i este concert. I estic segur que n'hi ha molta gent que estarà ofès també. Sí, no m'ha convençut que no estan en contra del Xufarroc per el seu contingut. I tinc la sensació que els meus companys han perdut el temps intentant convèncer-los en raons que l'acte es podia realitzar en seguretat i que era una bona aportació per a les festes de Patacona i per a Bonet.